Hola, soc Ferran Gadea i estic així des d'avui en el Thalia, així al carrer Cavallers de València, interpretant el sopar dels idiotes. I bueno, jo faig el personatge de Vicent Pinyol, que és este home que fa maquetes, que l'han convidat a sopar, este editor de llibres que es diu Carles Pellicer, i que ve amb tota la bona intenció perquè tenen interès sobre el seu treball, bueno, el seu hobby, perquè ell treballa a Hisenda, però això és un hobby que té ell, i bueno, jo crec que és una comèdia ja que forma part ja, no, és un clàssic modern, diguem, del teatre mundial, no? Que la gent ja coneix un poquet la història, i el que se va trobar va ser una comèdia total, un vodevil molt divertit, en el qual acabarem veure quin de tots és l'idiota, no? Si és el convidat o és el que convida, o com... Bueno, això ja el públic anirà traient la seva conclusió. La veritat és que este muntatge és un luxe. La família Fallos, Enrique Fallos, fa un any ja me va parlar de fer esta funció, i de fet vaig anar a veure a l'Olimpia la versió que va vindre de Madrid, i ja em va parlar la idea de fer-la, i em va parèixer, bueno, un regal total, i a més pues això, en uns companys meravellosos com són Casany, Cristina García, Alfer Picó, Toni Misó, Rosana del Carpio, i dirigit per Carles Sanjaime, que crec que li ha donat molta ànima i molta veritat a la funció, i la veritat és que estem molt contents. Hem fet tres preestrenes i el públic pareix ser que s'ho passa molt bé, nosaltres també, i estem segurs que el públic han de vindre perquè s'ho passaran molt bé. Aquesta iniciativa és vital per a nosaltres perquè és una aposta d'estar molt de temps en un teatre, que sabem que últimament no hi ha, i estem molt contents. A més, un mes en valencià, 5 setmanes en valencià, una iniciativa privada en 5 setmanes en valencià és increïble, perquè avui no ho fa ni el teatre públic, no? Que és aquí a millor més hauria de fer-ho. I clar, estar 3 mesos en un teatre, una comèdia, en un repartiment així, vull dir, és molt contents, la veritat, molt contents, molt agraïts, i a donar-ho tot. Bueno, és el sopar dels idiotes. Això vol dir que és el sopar dels idiotes, en aquest cas valencians, i bueno, és l'adaptació al valencià de l'obra de Weber, francesa, que ha tingut molt d'èxit sempre, és una obra molt representada, té molt d'èxit a Madrid, Barcelona i arreu del món, i ara ha arribat el moment de fer la versió valenciana, i els germans Fallos, amb la seva productora, Teatre Olimpia i Thalia, l'han produït, cosa que està molt bé, i anem a veure si nosaltres també tenim el mateix èxit que han tingut els altres, que és el que esperem. En aquesta funció interpreta a Carles Pellicer, que és el burgès, un burgès prepotent, que es divertix convidant a idiotes a sopars que fa entre amics. És la seva manera de divertir-se. Però això de tractar a la gent com a idiota li va en contra. Li va en contra, i resulta que al final l'idiota no és tan idiota, i al final el que és més idiota soc jo, inclús necessita l'ajuda del que jo considero idiota per a que me solucione la vida. O sigui, és un poc una crítica a aquesta falta d'escrúpols que tenim la gent, i aquesta manera de falta d'ètica a l'hora de poder divertir-se, no? I jo això també ho associo un poc al que estem vivint en la televisió últimament, no? Últimament es riguem un poc, s'ha popularitzat això de riure's de gent, no? A nivell de programes estil Gran Hermano i aquestes coses de que busco novio, i veus la gent jove que la gent la tracta com a idiota. Jo crec que no ho són, però estem entrant un poc en aquest terreny. Ho trasllada un poc al que estem vivint avui més en la televisió, que ja se criticava això en el teatre fa uns anys, no? En aquest cas en el 97-98, que s'està escrita aquesta funció. El personatge simbolitza això, és un tio burgès, prepotent, és, diguem, el pallasso blanc, és l'antítesi de Vicent Pinyol, que és el que faria el pallasso, el clown, i seria el pallasso blanc, és com això, i resulta ser el cazador cazado, no? Diguem que cau en la seva pròpia trampa.
Tot això, la funció està en clau de comèdia, una mena de vodevil, on hi ha molt d'embolic i és tot molt divertit, perquè n'hi ha conflicte i n'hi ha drama. Si no, no hi hauria humor, no? Bueno, el repartiment és un luxe des del punt de vista professional i des del punt de vista humà, no? Com d'amics i amigues, perquè tenim a Ferran Gadea, que és Vicent Pinyol, l'idiota, el suposat idiota, tenim a Cristina Garcia, que fa la de La meva dona, gran actriu, molt coneguda a València i a altres llocs. Tenim a Toni Missó, també... Dic, Cristina Garcia fa la meva dona, Toni Missó faria a un inspector d'Hisenda que arriba amic de Vicent Pinyol, de Ferran Gadea, perquè el necessitem per a la trama, personatge molt divertit. Tenim Alfred Picó, conegut també per la televisió, Canal 9 i sobretot com a persona de teatre, també membre de l'emblemàtic grup L'Horta Teatre, que és el meu amic, diguem que és l'antic nòvio de la meva dona, que al final necessita també de la seva ajuda i ell ve a ajudar-me, però alhora també ve a riure's de la situació. És un poc el punt de vista del públic també, no? El personatge d'Alfred. I tenim a Rosana del Carpio, que jo no he treballat encara molt amb ella, però és una actriu jove i que està ara molt contents de que puguen compartir aquesta funció tots junts. I això és el repartiment, o sigui que purament i estrictament valencià, o sigui, un luxe, veritat. I de la direcció, el Carles San Jaime, també conegut actor, i com a director darrerament ha dirigit també coses i la direcció per a mi molt encertada, molt anant més al conflicte que no a buscar la gràcia perquè sí, sinó la gràcia surt de la veritat i que siga tot veritat, i això els actors ho agraïm sempre. Bueno, amics i amigues, vos esperem al Thalia, el sopar dels idiotes. Primer en valencià fins a finals de maig i a partir de l'1 de juny en castellà, la cena de los idiotes. No sigueu idiotes i vingau al teatre.